L'evolució de la pandèmia està afectant de ple a les reserves hoteleres. Concretament, a l'Hotel Granollers fa una setmana que ha deixat de sonar el telèfon i les cancel·lacions de les reserves s'han disparat. L'alarma internacional sobre l'augment dels contagis al territori català ha estat un dels motius d'aquesta situació. En aquest hotel, en les darreres setmanes, han vist com una quarantena de grups anul·laven les reserves. Coses que portàvem retrasades i que ara es començaven a... No, una mica com la llista d'espera als hospitals, es anava la cosa posant al dia, doncs ara s'ha tornat a cancel·lar. Portem, en el nostre cas, portem al restaurant més de 120 cancel·lacions, a les habitacions, doncs també, degut a l'alarma també internacional que hi ha hagut a tot l'estat espanyol i bastant a Catalunya, doncs també s'han produït moltes cancel·lacions de grups que teníem per aquest estiu. El sector hoteler també depèn dels esdeveniments que es fan a la ciutat, un fet que ha agreujat encara més la situació. Per aquí, les zones urbanes són hotels més grans i que depenem no sols del client de proximitat, sinó de coses que van més enllà, doncs evidentment quedarem afectats i tocats. I sí, jo personalment el dono bastant per perdut des de la setmana passada. Vull dir, jo quan va començar el juliol estava bastant optimista, però des de la setmana passada doncs, que ja no ho veig gens clar. Altres hotels de la comarca també han notat una desacceleració en el ritme de les reserves. El repunt de contagis i que França aconsellava que no viatgin, a Alemanya tampoc, tothom va aconsellant que no es viatgi cap aquí a Catalunya ni cap a Espanya, el que sí que hem notat doncs, és encara més un ralentiment més de reserves. Estem aturats, és allò de que bueno, no saps com anirà, però s'ha aturat. El sector té la mirada posada en el mes d'agost. Tot i això, aquest any tornen a donar la temporada d'estiu per perduda.